Bé, ho hem dit al principi, d'aquí una setmana se presenta un llibre molt especial a la llibreria La Romàntica. El seu autor és Sergi Ferrer Balaguer i l'obra es diu Qui em podria ser? Bon dia, Sergi. Bon dia, Jordi. Què tal, com estem? Pues una mica gelat, la veritat és que... Sí? ja ha vingut, the winter is coming. Sí, no? Això diu, en això amenacen. The winter ja està aquí. Sergi, has tret un... No sé si és el teu primer llibre. No ho és. Tampoc no és un llibre a l'uso. Ah, ahí està el tema. És un llibre bastant especial. Bueno, en realitat no és un llibre, és un còmic. És un còmic, per aquí. Bueno, però tot el que tingui lletra, no? Ja el que tingui tapa dura, fulles, ja es pot considerar, no? Una miqueta... El tema és de que, clar, la primera obra sí que va ser un llibre de text d'estos de... Bueno, perquè jo soc terapeuta especialitzat en dependència emocional, llavors era un llibre que tractava en profunditat el tema, i en esta ocasió, claro, sal al còmic, però no només al còmic, sinó també a la música, a l'art, no? Diguéssim, ha sigut com un moviment cap a posar-se en el lloc de la persona, no? De com ho està vivint, i poder narrar en primera persona els testimonis, anècdotes i maneres de gestionar, diguéssim, situacions que a vegades no són fàcils. No? En este cas, claro, el còmic va sobre... Bueno, són trastorns de la personalitat, no? Com podria ser, per exemple, un molt conegut, el trastorn obsessiu compulsiu. Saps quin és? Diguéssim, este de que tanques la porta... El toc, no? El Jack Nicholson i Mejor Impossible. Sí. Podria ser la pel·lícula Mejor Impossible, que s'ha d'ensabonar les mans X vegades, no? O no trepitjar les ratlles de la cera. Molt bé. Pues imagina't, la persona tanca la porta i perceptivament, no?, els seus sentits li estan dient que aquella porta està tancada. Clar. Però s'ha de confrontar en una imatge emocional molt intensa de que en realitat està oberta. No? Per exemple, no? I ho fan, suposo, per tindre una seguretat en ells mateixos, no? En realitat, diguéssim, més que seguretat seria per tenir un cert control sobre la situació, no? Diguéssim, i ara ja t'explicaré, no? Claro, una imatge mental, diguéssim, que és una de les maneres en què el nostre cervell codifica tota la informació, diguéssim, lo recorde algo, no? Diguéssim, pot ser donat com algo absolut, no? Perquè jo ja ha passat. En canvi, algo que està passant ara no té esta connotació de seguretat. Jo, en lo que està passant ara, jo, per exemple, en l'entrevista amb tu, no sé com me sortirà. Clar. No? Però si jo puc rememorar, diguéssim, una idea, esta idea, diguéssim, pot ser absoluta i pot donar-me a mi una sensació de control, no? Sí. Per exemple, no? I posant-vos en este cas, no? Dels trastorns de la personalitat, jo ara podria estar en modo manera fatal, que estiran pensant de mi, no? Diguéssim, i potser no estan pensant res de mi, ni m'estan juzgant, però a mi se recrea esta imatge i jo me veig en la batalla, no? D'haver de competir, no? Entre la realitat en la que ningú m'està juzgant i jo estic fent el que puc, doncs, bueno, tampoc no és fàcil això de parlar per la ràdio, no? I la idea, diguéssim, intensa, diguéssim, absoluta, no? De que ho estic fent malament i ja veràs, no? Claro, esta idea, com ve tancada, pot donar una certa sensació de control perquè jo ja sé el que passarà. Allà. No? Jo ja estic ja reaccionant, diguéssim, a el que a mi m'està xocant de tot això, no? Però el tema és que, claro, ets tu que controles o és això que et controla tu? No? I aquí està el tema, no? Diguéssim, el llibre, bueno, el còmic... O sigui, que al final qui controla tot aquest trastorn seria la pregunta, no? Bueno, el trastorn... O qui controla aquesta manera de fer, aquesta manera de treballar. Si ets tu, si al final ets la persona que ho ha de dominar o no, no? Suposo que és... suposo que venint de la teva professió és molt difícil, no?, també aquesta resposta. No, és que jo penso que has donat la qüestió clau, saps? Diguéssim, qui? És el qui de la qüestió, no? Clar. Diguéssim, moltes vegades, claro, la persona ve dient, és que no sé com jo faig això, diguéssim, posant-se en la tessitura de que jo no ho hauria de fer, com si fos un tema de voluntat, saps? Com si fos la meva voluntat, jo que sé, pues, obsessionar-me, jo que sé, patir inferns perquè, jo que sé, pues, s'ha tallat una relació, per exemple, diguéssim, no depèn de la persona, i això a vegades és difícil, diguéssim, de poder-ho entendre, no? Diguéssim, si ve... Quan ens trobem en trastorns físics, no? Diguéssim, una persona, per exemple, que té un esguinx a l'esquena, no? Diguéssim, i li fa molt de mal, doncs jo no puc aixecar una caixa, doncs està clar, no és una qüestió de que vulgui o no vulgui, no? Però quan la persona entén que és un tema de... És que si jo fos d'una altra manera, no? Aquí ja ens trobem en una qüestió, perquè
claro, ningú pot ser diferent de com és. Clar. Ni ningú pot sentir coses diferents de les que sent. Ui, doncs això, amb els temps que corren, que sempre volem ser el que veiem en una pantalla, en una xarxa social, no... són més pals dins de la roda, no?, d'aquest tipus de comportaments. Sí. Vivim en una societat on sempre estem fixant-nos amb els demés i pensant què és el que diran els demés amb nosaltres, o sigui, esperant que hi hagi un like, si no hi ha un like, perquè no hi ha un like, o si tinc tants seguidors, X seguidors, si m'assemblo o no m'assemblo, si... i amb la comparació dels demés. Totalment d'acord, Jordi. Saps? I a més, tu has posat sobre la taula uns temes que per a nosaltres poden ser el dia a dia, però ara t'ho imagina't que aquesta diferència entre haver un like i no haver-lo, per a tu, sigui pràcticament una qüestió de vida o mort. Clar. Perquè tu estàs vivint en una intensitat, diguéssim, que és com una imatge, no? Que té la mateixa força o més, diguéssim, que el que realment està passant, no? I pensa una cosa, si jo, per exemple, tinc gana, no? O jo, per exemple, començo a pensar en... menjaria un plat d'espaguetis, no? Sí. O sigui, genera la mateixa activació al cos, que jo pensi en el plat d'espaguetis, que jo vegi el plat d'espaguetis allà davant, saps? Llavors, si sabem que això està aquí i que hi ha molts de pensaments en nosaltres, diguéssim que d'alguna manera s'han mirat d'automatitzar per mecanismes, no?, pressuposadament de supervivència, no? Llavors un entra en aquest estat de seguretat perquè jo ja sé que m'anirà mal l'entrevista. Clar. A més, quan ja sé que me va mal, doncs, bueno, jo el que me queda és patir, però el meu patiment és com si jo controlés la situació, o la situació me controla a mi. Parlem també d'autoestima o de seguretat en un mateix? Quan parlem d'aquests temes? És el que tu sabes dient ara en el tema dels likes, sí. No? I tu has relativitzat, dius, bueno, pues això que tinguis un like o no, pues, potser no és tan igualment important. Igualment a molta gent ja els hi toca bastant els nassos, no? Totalment, no? Pues el tema de l'autoestima i el tema de la seguretat passa el mateix, diguéssim. Bueno, pues, no? Posem molt èmfasis, no?, en que si hauria d'haver autoestima o no hauria d'haver autoestima, no? El tema és, bueno, si no hi ha autoestima, per algo serà. Clar. Per què s'ha d'entendre com jo que mal, no? O mira que, jo que sé, tonto que sóc, perquè els demés sí que en tindran i jo no. No, pues lo mateix que el tema dels likes, no? Si el tema se pot relativitzar, un pot ser lo suficientment generós, no? No passa res, estem en directe i estan trucant per telèfon. Estan trucant per telèfon. Perquè estem parlant amb una persona que està traient un llibre. Diguéssim, si un pot ser lo suficientment generós, diguéssim, com per acollir, per exemple, el que tu has fet. Sí. Ei, estem en directe, vale? No passa res, ha rebut una trucada, no? Pues, no? Pues això et genera l'espai perquè un pugui sentir pues, tot el que tingui que passar, no? I a vegades pot ser molt interessant tot això, no? Pensa, jo a vegades poso aquest exemple, que és una mica dràstic, però que mos retrata, no?, la realitat. Si una persona, per exemple, imagina't que, jo què sé, hi ha una nena, no?, que ha sofert abusos, no?, a la infància, i els pares no volen saber res. Però per què? Perquè aquella veritat és molt dolorosa, no? Llavors diu, bueno, no li donis tanta importància, no mirigues cap aquí, no? Llavors, claro, aquesta persona, l'única possibilitat que tindrà, diguéssim, de ser vista, serà somatitzant-ho a nivell de símptomes. No? Llavors, claro, estos símptomes... Seran com l'alivi, no?, com l'analgèsic que necessitarà per a solventar aquell mal, no?, aquella tragèdia. En aquest sentit, és així, diguéssim, és una manera de remediar el fet de no haver sigut vista i en un moment donat no haver pogut expressar la seva veritat i posar-la damunt de la taula. Però ho farà inconscientment, també. Inconscientment és el que es trobarà a la seva vida, saps? Llavors, el tema és de dir, claro, és, no, esta veritat incòmoda, no? Que en un moment donat, jo, per exemple, puc estar aquí a la ràdio, puc estar incòmodo, jo soc de soltar moltes coletilles, saps? Sí. Igual, si estic nerviós, estiré com una metralleta, saps? Ja, no preocupis. En què estàs davant? Ja t'ho dic jo, també. Però vull dir, això és el que hi ha, no? Diguéssim, ara bé, no? Si un sent, no?, que hi ha coses que li passen a la seva vida que no haurien de passar de cap manera, que un, com que si no tingués ni que sentir-se nerviós, ni que tingués... que tenir problemes, no? I això se torna una qüestió que, no?, diguéssim, com a que no té espai, no? I hi han temes en nosaltres que no tenen espai, no? I llavors se presenten a través de símptomes, no?, de maneres incòmodes que un el que pensaria és ojalà no estigués això aquí, no? Però això justament ve no per a que nosaltres ho curéssim, sinó per a curar-nos a nosaltres, diguéssim, per a obrir-nos a aquella realitat que també hi ha en nosaltres, no? I que de desplegar-se
bueno, diguéssim, seria com trobar-se en l'experiència humana, diguéssim, no? No tenim que donar la idea d'una, o sea, la talla d'una idea de lo que jo hauria o no hauria de ser, sinó de poder-me obrir realment a lo que per a mi és l'experiència, la meva vida, la meva biografia, i si jo he viscut això, com o no, diguéssim, que a mi pues, me passin aquestes coses, i el tema és poder-ne parlar. O sigui, conèixer-se un mateix i acceptar-se un mateix. Acceptar els actes, acceptar el que ha passat... No. O diguéssim, perquè a vegades passa per trobar-te en que no acceptes, i això és una cosa que s'ha de posar sobre la taula. Clar. Saps? Diguéssim, justament és partir des del... no des de la mirada de lo que hauria o lo que no hauria de ser, sí, perquè això és com posar-nos el judici de dir, bueno, pues, què té més transcendència o què és més important? La idea de Sergi, o sigui, la idea de lo que Sergi hauria de ser, diguéssim, o Sergi. No? I Sergi pot pensar, no, sí, que jo hauria de tenir autoestima o hauria de, jo què sé, un de coses, i després està la meva experiència, que és la meva veritat. I en quins hauríem de quedar? O és una pregunta sense resposta? Home, tu pregunta't, tu qui ets? La idea de Jordi o Jordi? O el present, el que està vivint, no? Soc la persona pues, amb poca autoestima, soc aquesta... Però sabent-ho, ja pots arreglar-ho. Claro, acceptar-te el qui ets de veritat és una eina més per a poder solventar aquells problemes que estàs acceptant que tens, no? O que t'identifiquen com ets. Que fàcil és dir-ho. És molt fàcil dir-ho. És molt fàcil dir-ho. És molt fàcil dir-ho. Que fàcil. Però el tema és, no, tornant al còmic, és sí. Totes aquestes experiències que d'alguna manera, no, viscudes en primera persona, ens donen pistes de dir, ostres, aquí està passant alguna cosa, no? Diguéssim, hi ha un comportament patològic, no? Que ve del grec pathos, de patir, sí, no? Diguéssim, i això ens dona pistes de dir, ei, aquí hi ha un tema que potser no acaba d'estar, no acaba de tenir espai. I aquí és la pregunta del còmic, no? Qui en podria ser? És el que li dona el títol al llibre de Sergi, llibre còmic, il·lustracions, són temes... I música. I música, després parlarem de la música, perquè es presenta en música. Sí. Sí. A veure, música és perquè tu amb el llibre ja ve la música també incorporada, amb el còmic? Sí, mira... aquí hi ha un procés de 14 anys de creació, sí, no? Diguéssim, de poder plasmar totes aquestes realitats incòmodes, no? A voltes, no? I que possiblement no són els temes populars de 40 principals, però que són uns temassos, sí, i que estan plasmats. Bueno, les il·lustracions, pues, sí, són meues, jo soc dibuixant de còmic, no? I, entre altres coses, també, bueno, no sóc músic, però tinc uns companys que són estupendos, no? Diguéssim, i tinc a Josep Vidal, a Sergio Pacheco, que també són d'aquí d'Amposta, no? I altres productors de Barcelona, bueno, que em van acompanyar i van... Jo els anava terroritzant les melodies i posant les lletres, no? Però es van crear unes composicions brutals que, de fet, les presentarem, no? A la llibreria. A la romàntica, recordem que és el 10 de febrer. Perfecte. 10 de febrer, no? 10 de febrer a les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda. A la romàntica i, bueno, aquí vindrà Alexia, que és la meva cantant, bueno, que és la que està sonant ara mateix, sí, a fer-nos, bueno, pues, vibrar, no?, en aquestes imatges i tot el que poguéssim dir al respecte. M'has dit que 11 anys per fer el còmic? Ho entens així? 14. 14. Bueno, ja és que ja... 11 ja pareix molt, 14, 14. Ja... De fet, són... Saps, Jordi, són aquestes històries que tu expliques per a tu. Sí. Saps? Que ho fas perquè dius, ostres, això m'està passant, i ho fas perquè com a recurs terapèutic també, sí, t'ajuda a posar una distància. De dir, ostres, això m'està passant, llavors el moment que tu has dibuixat ho pots veure des de fora i a vegades està riure-te'n i tot, no? Però almenys el que tu dius abans, que important és donar-se en compte, no?, de que això està passant i que realment s'està vivint d'una manera molt conflictiva, no? I jo aquests còmics no tenia la intenció de publicar-los, vull dir, anava fent-los i... Perdona que t'interrompi, el còmic en si, el còmic és una història lineal o són un sucedani d'històries? Molt bé, doncs pues, això és un sucedani d'històries, diguéssim, no? De diferents moments que, claro, també tenen que veure en diferents moments viscuts, però també en diferents moments de la persona, no? Que en aquest cas també canvia la manera d'enfocar els temes, i jo això no m'ho esperava, però jo quan vaig voler fer este compendi d'històries, dic, bueno, no sé com quedarà això, si un pupurri o sí, què, no? Però és que ha quedat rodat totalment, ha sigut com agafar perles i posar-les dins d'una... O sea, posar-li un fil, no?, diguéssim, entremig, i ha quedat redó, diguéssim, una història que narra, no?, diguéssim, des del mateix conflicte fins a maneres d'enfrontament, perquè això no, no,
no apareix en la idea de que jo hauria de millorar o jo hauria de sanar. Uh-huh. Quina és la realitat moltes vegades de tot això? Quina és la realitat viscuda en primera persona? De vegades fas un pas endavant i després dos endarrere. Com, com ho vius això? Com ho gestiones? I al mateix temps és el camí. No? Clar. I hi ha com, un, no, digues, com una manera, no, de entendre, no? A vegades en humor també, diguéssim, uh-huh. no? El procés, que jo penso que, bueno, acaba d'una manera que és com posar-li la guinda a un pastís d'una feina, bueno, uh-huh. profunda, intensa i bueno, i també feta amb molta sensibilitat. Sergi, què esperes de la gent que agafi el llibre, que el compri i se l'acabi de llegir? Què esperes que sentin o que passi una vegada acabat l'última pàgina? Pues mira, jo en esta vida m'he trobat a vegades que la meva realitat no ha sigut reflexada a la televisió, no? Diguéssim de dir, ostres, jo això que surt per la tele a mi no m'identifica. No has simpatitzat, no? amb el que surt. Totalment. Però m'he trobat en autors, no? Com Carlos Jiménez, Peter Beck, Roberta Gregory, que parlen d'històries, diguéssim, viscudes també en primera persona, que narren conflictes, no? de quotidians, que m'han copsat moltíssim i han sigut tanta ajuda per a mi de dir, ostres, no? Diguéssim, no sóc l'únic, me puc veure reflexat en això i, a més, és que me permet a prendre una identitat que no és com aquella des de la condemna de això no hauria de ser, sinó, ostres, hi ha persones que li passen temes com a mi, coses que jo potser ni m'atreveria a explicar-li a ningú i de sobte ho veig aquí reflexat i, uau, no? Esta, si em preguntes què seria, no?, el que esperaria, home, això és el que per a mi, en tant que jo ho he rebut d'altres, pues m'agradaria que pogués fer una cosa que jo pogués entregar també, no?, a qui ho necessite. Ens quedaria més estona per parlar perquè és un tema complex i amb moltes preguntes, però suposo que estaran totes solucionades o respostes de certa manera amb el llibre del Sergi, que es diu Quién podria ser? Llibre còmic, un llibre que es presenta a la Romàntica amb Elena Herranz, a més amb el grup Exoticopop, ho he dit bé, no? Exoticopop, que l'estem sentint de... Alexa Cabré, que és la cantant que ve de Barcelona, per interpretar este dia. Doncs amb aquest llibre, amb moltes ganes de que sigui el dia 10 de febrer a les 7 de la tarda. Josep, Sergi, ara tinc un munt de noms al cap, Que sí. Sergi, que passis molt bon dia i que vagi molt bé la presentació. Moltes gràcies a tu. I bueno, si em permets, abans d'acabar, dir-ho, per qui vulgui tenir més informació, no? O si no pots acudir este dia però estàs interessat, bueno, tens la web en gaide.cat, no? Amb, bueno, diguéssim, podràs veure el còmic, fullejar-lo virtualment, no?, d'alguna manera, i bueno, i rebrem més informació, si estàs interessat. Doncs ja sabeu, tota la informació. Si no entreu a la pàgina web, també trobareu l'entrevista, la podeu tornar a escoltar. Moltes gràcies, Sergi, que vagi molt bé. Gràcies a tu, Jordi.